En el capítol anterior... A buscar el diálogo. Venga. Solo una duda. ¿Qué es diálogo? Yo qué sé. Si no lo he hecho nunca. ¿Vosotros no lo sabéis? ¿Cómo lo vamos a saber si no nos dejabas dialogar? Si hasta colgaste un cartel y todo. Perfecte. Què, ens trobem la mà? Vinga, trobem-nos mal. No, però mira, no em miris a mi. No, mira, sí. Mira, perfecte, perfecte. Saltem una mica? Va, salta. Salta, salta, que fa festa. Salta, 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 que fa festa, salta. Ho has vist, Pantocràtor? Ho fan només per fer-nos enveja. No sé, Ada, vols dir que no t'estàs muntant una pel·lícula? Què li passa? Que estic molt enfadat! No hi ha notícia! I he vingut per res! Precisament avui, que havia quedat amb el Lucio de casa Lucio per anar a dinar a casa Pepe, perquè el Lucio és molt rebet i no dina mai a casa Lucio, igual que el Pepe no dina mai a casa Pepe, sinó que dina a casa Lucio! Després de la superlluna, arriba... la superllanos de luna. Mireu-la. Fa molta llum i ajuda la Guàrdia Civil a trobar les estelades que pengen dels balcons. Alberga una detenció i conflicte en el govern. Dono suport a Puigdemont perquè sóc vicepresident. Però si després els de la CUP critiquen el Jané, jo canvio d'opinió en molts segons cap on bufa el vent. No em penso definir, no, no. No veig el per què, si per mi sempre serà millor jugar als dos papers. És que és molt fort, senyora, que el Congrés ha aprovat que m'investiguin pel 9-N. Home, ja n'hi ha prou d'aquesta judicialització de la política. Així és com el PP vol iniciar una nova etapa de diàleg, donant-li més feina a vostè. Adéu, separació de poders. Com pot ser delicte ser demòcrata? Policia, detingui'm! Detingui'm per haver posat unes urnes de cartró. Per què? Per què m'ha tocat a mi el paper d'heroi? És que ja no queda ningú a Espanya que cregui una mica en la justícia. Potser podran aturar-me a mi, però no podran en tot un poble... ¡Vale, ja, joder! Que ja t'he sentit, que sóc cega però no sorda. Pesat. A més, no m'expliquis les teves merdes perquè jo sóc imparcial. Ei! Et juro que era la primera vegada que la veia. Un cafè pretoriano? Pissaré... és igual. No, gràcies, Ada, no em ve de gust. Ja tenim novetats sobre els pressupostos. Sembla que després de mesos d'intenses negociacions... Ui, els pressupostos, que s'han de votejar? Si és que no sé en quin dia visc. Els nous comptes per fi podran veure la llum. Des de la CUP afirmen que han acostat posicions i hi ha moltes possibilitats d'acord. Que me'ls aproven! I tot indica, doncs, que existeix marge per l'optimisme. El president Puigdemont pot respirar tranquil. Parapeto, quina alegria! Escolta'm. Què, ho haurem de celebrar, no? Ai, tant que sí, Pleistoceno. Anem-hi tots, tots a celebrar-ho. Ves trucant al bar. Que sí, Gerardo, no et preocupis. Què passa? Que sembla que a la Colau li han aprovat els pressupostos. Però si té tota l'oposició de cul. Pastoreo, els hem d'explicar als socialistes, no? És clar. Ràpid, truca a Collboni. Oh,
i li hem de fer un calp al bosc. Alfred, mira per on em fico el teu nou. Vinga, va. Ei, que ens han aprovat els pressupostos! Excuse me, la Sagrada Família. Guiris, go home! Ja no us necessito per res! Peso Pluma, ataca! Sí. Ataca! Ataca! Hotelers, mengeu-me la figa! Visca, ja tenim pressupostos! Vinga, Proxeneta, vara lliure per tothom. Vinga. Visca! Visca! Ava, visca! Sí. Gràcies. Li ho vaig a dir. Ava, perdona, però és que t'he de dir una cosa. Digues, Pissarello. Pissarello? Has dit Pissarello? Doncs els pressupostos no són l'únic problema d'Ada Colau, perquè demà s'inaugura el pessebre de la plaça Sant Jaume i ja li estan plovent les crítiques. Marc Giró. Hola, què tal? Com a expert en art, a tu què et sembla el pessebre? A veure, posa'm unes fotos del pessebre de la polèmica aquest. Ai, guaita! Ai, que mono! Ho ha posat tot en bombolletes, eh? Ei, és que tant et pot servir per fer un pessebre o un espectacle del Pep Bou. Home, potser no és un pessebre tradicional, però s'ha de reconèixer que té una cosa molt bona. És fàcil de recollir, perquè te l'emportes rodolant i ja està. Ai, Helena. Mira tota aquesta gent que es queixa s'enfadant perquè no és un pessebre tradicional, oh, no és un pessebre tradicional, no és un pessebre tradicional. A mi em foten més riure que una cupcake de marihuana. Perquè, escolta, quin és el pessebre tradicional, eh? Què és el pessebre tradicional? Quin és? És aquell que la Verge Maria apareix tota sola allà en una cova al costat d'un àngel, un bou i una mula? Això és tradicional? No, reina, no. Això és bastant extraordinari. Tradicional és néixer a la Vall d'Hebron amb una epidural. Ah! Clar. O sigui que tu ets partidari que cadascú faci el pessebre que vulgui. Exacte! I en aquest cas, doncs, l'Ajuntament de Barcelona ha decidit fer-lo lleig, que és una opció ben vàlida. Però escolta, Helena, anem a fer el petardo, que és el que vinc jo. Pregunta! Tu has estat mai dins una bombolla? Home, bueno, un dia, a Cadaqués, em van passar un cigarret molt raro, vaig fer dues calades i... Ai, Helena, com ets? Vine, que jo em refereixo a una altra bombolla! Ai, que tonta, mare de Déu! I per què m'has posat aquí dins? Perquè serà divertidíssim! Ja veuràs, et deixaré a la plaça Sant Jaume i tu t'estàs allà quieteta. I quan se t'acosti algú, buf, li fots un susto! I per què no t'hi poses tu? Perquè tu ets tan guapa i tan estupenda, tan meravellosa, que et poden confondre amb la Verge Maria. En canvi, jo què seria? Un caganer trendy? A Betlem no n'hi havia? Home, em descobririen de seguida. Que estàs bé? Crec que sí. I si no, el 012 m'ensenyaran com administrar l'oxigen d'una manera òptima. Bé, au, va, anem passant, que fins a Sant Jaume hi ha un trosset. A poc i no pateixis, que jo et guio, eh? Ui, espera, que em truquen. Ui, ui. Mama, què dius? No em diguis! Oi! Helena! Espera! Bueno, ja no se la veu. En fi, ara quedarà una vacant per presentar el divendres. Deu del matí... És fosc i hi ha dues llunes. Tu entens, Rull? Els homes del temps inventen coses molt rares perquè la gent els faci cas. No crec que sigui cosa dels homes del temps, no. Saps de què va, això? Tinc una lleugera sospita. La setmana passada va passar una cosa totalment inusual en aquest país. Què vols dir? President, a Lleida passegen elefants, búfals i unicornis pels carrers. I això allà no deu ser normal, oi?
No. I a més ha aparegut una mena de forat negre que està xuclant les comarques catalanes. Ja ha desaparegut la Ribera d'Ebre. Bé, podria ser pitjor. Es mou cap a Barcelona. Com anava dient, fa uns dies va passar una cosa inèdita a Catalunya. Arran del cas de Reus, tu vas criticar Gas Natural. I Gas Natural pertany a la Caixa. Mai abans un convergent havia criticat la Caixa! Mai! Mai criticarem la Caixa? Encara que en tinguis moltes ganes? Però és que ho vaig dir així a la babalà! Buscava un titular xulo! President, les teves paraules han alterat l'ordre natural de les coses! Has capgirat l'univers! Forat negre s'acosta, aviat ho xuclarà tot! Si volem restituir l'ordre natural de les coses, ens hem de comportar com els convergents de sempre! Però ja no som convergents! Ara ens diem no sé què, demòcrates d'Europa i tal! Només un gest purament convergent tornarà a l'ordre! Però és que fer coses de convergents és el passat! Hem de mirar el futur! El futur ja és aquí i ens està xuclant! Però jo no puc! Perdria la meva credibilitat! Fes-ho tu! No. Fes alguna cosa convergent! No hi has conegut mai ben bé convergent, sempre he anat una mica per lliure. Massa tard! El forat negre és xucla! Feu, heu vist el merder que hi ha aquí fora? Segur que és culpa de Madrid. O de la CUP. Gràcies, Quico. Moltes gràcies. Sí. Ha salvat Catalunya. Bé, és el que sempre hem fet els convergents. Sí. Salvar Catalunya. Per cert, heu sentit el que ha dit el de Gas Natural? Perquè te'n refies de les empreses de l'IBEX. No! Soraya, recuerda nuestra nueva política para Cataluña. Diálogo y buenos gestos. O sea, que cuando nos pidan algo, se ha acabado el hacer esto o también el hacer... No, tranquilo. Lo tengo todo controlado. Voy a ser la ministra enrollada. Hasta le he pedido a Dolors Montserrat que me enseñe catalán para negociar con Junqueras. Sabía que nombrarla tendría alguna utilidad. Ves inversions, vi llorar rodalies i ves diners per fla. Però oblideu això de referèndum, llardons i fideuà, llardons i fideuà. Oh. Esto último lo he añadido porque me han dicho que a Junqueras le gustan mucho. Bravo, bravo, es magnífico. Sí, sí, pero eso no es todo, Mariano. Te presento a Enric Millo, nuestro nuevo delegado de gobierno en Cataluña. Bona tarda. Y este Chirona, como Puigdemont, y conoce muy bien a todos los partidos catalanes. Sí, he estat a punt de militar a quasi tots. ¿Lo ves? Lo vamos a petar con el diálogo. Parlant, la gent s'entén. Sí, fixi's, és que no podem deixar que s'enquisti el problema. Hem de fer un canvi de xip, perquè... Vale. Pero tampoco nos pasemos de enrollados, ¿eh? Que se empieza dialogando y se acaba con la separación de poderes. Mira, Enric, también quiero que seas nuestros ojos en Cataluña. En definitiva, quiero que seas nuestro Pepito Millo. Si un ajuntament penja estelades al balcó... Dame un subidito, dame un subidito. I si no respecten la nostra Constitució... Dame un subidito, dame un subidito. Per tant, he de xiular si hi ha res il·legal. I si algú va mal, grita! Pepe Amillo! Eso! I si veig que algun dia un INDP vol votar... Dame un subidito, dame un silbidito y siempre el gobierno acudirá. ¿Te ha quedado claro? Claríssim. Només una cosa. I si, malgrat tot, no s'arregla?
Dame un silbidito, dame un silbidito, y siempre habrá algún juez que acudirá. I després, el ball dels pressupostos a Polònia. Portem ja més d'un any amb pressupostos prorrogats. I ja saps el que passa quan se'ns fica una idea al cap. Potser només som 10, però tu saps com la podem liar. Serà sí o serà no, si ens vols pel tu hauràs de passar. Motor Múnich patrocina aquest espai. Un croissant de xocolata? No. Què vol dir que no? Vull un croissant de xocolata? Oh, vull, vull. Me'l podrà pagar? Home, esclar, que te'l pagaré. Per qui m'has pres? Segur. Ara els seus diners els controla aquell senyor d'allà, no? La ola socialista está llegando. Tenemos un plan para acabar con la corrupción. ¡Un purito, Manolo! ¡Un purito, Mariano! Como el que le acabáis de meter a Artur Mas con el fla. Madre mía, ¿cómo está el bicho? ¿Cómo está el bicho? Tío, no te pases como un toro, tío. Que se lo diga yo, vale, pero tú, hombre... A l'assemblea hi ha totes les sensibilitats de la CUP. Endavant, Poble Lliure, el sindicat COS, els diables de Cerdanyola, els infiltrats del CNI i uns que sempre estan allà, gent del rotllo, penya guapa, compromesa i tal, en sèrio, són de fiar. Allà es discuteixen totes les opinions, es debaten pros i contres, es vota i s'acaba fent el que digui qui té més mala llet, o sigui, l'Anna Gabriel. Osbi, osbi, osbi! Què fas? Montserrat! Tu ara... Montserrat! Què passa? Mira que llegeix el teu fill, el Quijote. Això t'ho fan llegir a l'escola, oi? Doncs t'haurem de canviar. Però quin problema hi ha, si és un clàssic? Doncs que el protagonista és boig, fill. Don Quijote hauria d'estar en tractament i no ser motiu de burla d'un llibre. Les malalties mentals són una cosa molt seriosa. Però si això està ple d'aberracions! Ui, mira, carinyo! Moby Dick. Ai, ai. Un home caçant balenes, una espècie protegida. Tu et sembla bé, no? No. No? No. Segur? No, no, papa, no. Però no es pot jutjar amb ulls d'avui una obra de fot 200 anys. Què? Quan Herman Melville va escriure aquest llibre, el 1800 i mira, pico... Mira, a mi m'és igual de quin any és aquest noi. Jo no sóc la mare de Herman Melville, sóc ta mare. I jo dic que aquests llibres són intolerables. Mira, carinyo! Ei! L'Odissea. Ulisses viatjant pel món i de jijija amb les sirenes i la dona cosint, a casa seva. Molt bé, molt maco. Els Miserables. Tu sabies que també hi havia dones miserables? Els i les miserables. Ets un masclista. Tu! Atenció! Ja el tenim aquí. El zoo d'Ampitus. O sigui, a veure com ho entengui jo, eh? Nens petits caçant animals en el barri i engabiant-los. Preciós. I a més, en Pitus, empresari. Capitalisme des de ben petit. Mira, saps què et dic? Que ja n'hi ha prou. Cremarem tots aquests llibres feixistes. Cremarem que siguis de feixista. No, maco, no t'equivoquis. No té res a veure una cosa amb l'altra. Nosaltres cremem llibres perquè som progrés. Però que són obres de ficció. Són obres de ficció. I això? Això també és ficció? És de plàstic. És un souvenir d'Egipte. D'una piràmide construïda per esclaus. Totes les piràmides haurien de la Terra. Perquè simbolitzen... Ai, Miquel. Què? Ai, Miquel. No m'espantis, que... La Torre Akbar. Uix, mira. Això és una celebració de l'heteropatriarcat i del falocentrisme. Haurem de tapiar aquesta finestra. Ah, no sé que t'agradi aquesta torre perquè ets gai. Si és perquè ets gai, no passa res. No, jo no sóc gai. Ah, molt bé, ets homòfob. Ai, Miquel, tota l'habitació està plena de coses políticament incorrectes. El nostre fill és un cínic. Ara què fem? Un moment, deixa'm pensar.
Mira, saps què et dic? Cremarem tota la casa i així acabarem abans. Però, mama, què feu? Esteu bojos? Para! Mama, mama, para! Però, mama, mama, para! No! Papa, què fas? Calla, fill! És el foc del progrés! Disculpe, no he podido llegar antes. Estaba pinchándole las ruedas al coche de Cospedal. ¿Qué ocurre? Ens agradaria que tranquil·litzés el seu amic. ¿Qué? Avisa quien te dé la gana. Yo no me pienso ir de aquí. ¿Pero qué le pasa? El senyor Rajoy ha vingut a dinar, tot anava bé, però quan li hem portat el compte, ens ha exigit que el convidéssim. ¿Por la cara? Per la cara. El nostre és un negoci seriós. Aquí no fem tractes de favor. I quan li hem volgut explicar, s'ha posat agressiu i ens ha començat a amenaçar. ¡Que no pagaré ni un duro! ¡Que o me invitáis o convoco elecciones! Ya que las convoco, ¿eh? ¿Que las convoco? Gracias por llamar. No se preocupe, yo lo soluciono. Mariano, ¿qué haces? Ah, Soraya, tómate algo. Invita a la casa. No invita a la casa, haz el favor. Anda que no, aquí mando yo. ¡Oh! ¡Ah! Señora, no grite, que me la asusta. No, no me salís, alto. Quiero mear aquí. O meo aquí o convoco elecciones. Mariano, el chantaje de las elecciones solo funciona con el PSOE para que te invista presidente o para aprobar los presupuestos, no para que te inviten a un restaurante. Ah, oh, vale, vale. Es que me he liado. Vale, vale. Perdona. Sí, señora, lamento mucho haberle enseñado mi percebe. Pago y nos vamos. Sí. ¿Uy? ¿300 euros en una comida? ¿Pero qué has pedido, hijo? ¿Carpaccio de Amancio Ortega? Ay, no sé. Debe ser el caminar rápido que abre el apetito. Adiós, buenas tardes. Quina barra. Hola, què tal? Bona nit. No tinc reserva, però voldria taula per 6. O no convoco el referèndum. Eulàlia, em pots explicar per què ens hem reunit en aquest bar tan estrany, diguem-ne? Ha arribat el moment que tots estaven esperant. El ball dels pressupostos. Aquesta nit una afortunada parella es pot endur a casa aquest premi que ens ensenya la nostra hostessa. Que ensenyi una altra cosa! Quins seran els nostres primers concursants? Aquí. Vull que ballis per mi. No, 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 no. No, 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 mira'm bé. Em sembla que Puigdemont et va dir que volia que estiguéssim contentes. O sigui que si vols els pressupostos, hauràs de ballar al ritme que nosaltres marquem. D'acord. Coneguem els nostres concursants. Joveneta, com es diu? Eulàlia Reguan. I el seu amic? Si vostè em demana com em dic, jo li diré que el meu nom és Oriol Junqueras. Doncs a veure què som capaços de fer per aprovar els pressupostos. Som-hi! Portem ja més d'un any amb pressupostos prorrogats. I ja saps el que passa quan se'ns fica una idea al cap. Potser només som 10, però tu saps com la podem liar. Serà sí o serà no, si ens vols pel top hauràs de passar. Posa'm uns quants impostos perquè les empreses paguin més. I posa'm una partida que permeti finançar el procés. Ja s'ha acabat que els rics nedin indemnes en els seus diners. I no més comissions ni res que faci un 3%. Amaga les tisores retallades, no em pots fer. O que pagui la Soraya, que sembla que ara et cau molt bé. Així que vés pensant noves mesures de finançament. Serà sí o serà no, jo vigilo tots els teus moviments. Què, maca?
Anem a sopar? Però no hauríem d'esperar que acabin. Tranquil·la, això per llarg. Acabar amb les modes d'internet és responsabilitat de tots. L'aparició de les xarxes socials ha fet que cada vegada més apareguin nous fenòmens virals de noms impronunciables. Lipdubs, flashmobs, Harlem Shakes o Mannequin Challenges són alguns dels exemples de les noves modes que permeten que la gent faci l'idiota emparant-se en el paraigües de la modernitat. Tot això, però, queda registrat i d'aquí uns anys ens adonarem que fer el maniquí, fer veure que cantes una cançó o ballar amb una paperera al cap com si tinguessis un atac d'epilèpsia va ser una imbecilitat per molt que ho volguessis disfressar de fenomen viral. Per això, si truques al 012, t'ajudarem a esborrar el rastre de totes les tonteries que hagis fet a internet i evitarem, d'aquesta manera, que quedis com un pallús davant dels teus fills, la teva família o els teus companys de feina. 012, la Generalitat al teu costat. L'illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, socialistes, que vosaltres ja fa temps que esteu en Black Friday d'investidures. Com tots sabeu, l'any que ve el Barça tindrà nou patrocinador, Rakuten, una empresa japonesa dedicada al comerç per internet. De fet, en Luis Enrique ja està mirant el catàleg a veure si troba un lateral dret per substituir l'Aleix Vidal. Això em va donar una idea. Buscar alguna marca que volgués patrocinar el procés. Noi, necessitem diners per tirar-lo endavant, muntar el referèndum i pagar les minutes dels advocats quan ens fotin un puro. Veieu? Vam deixar un espai en blanc al Tàpies per posar-hi el nom de la marca. Però la proposta no va funcionar. Només ens van trucar d'Electrodomèstics Miró. I posar Miró damunt d'un Tàpies em va semblar conflictiu. Aleshores vaig recórrer el pla B. Si la publicitat no ve al procés, el procés anirà a la publicitat. I aprofitant que aquests dies estava per Barcelona, si us plau, vine, vine, come here. Vine, digues vergonya. Ei, Justin Bieber! Ei, Justin, follow me! Dep, és maco! Ei, si us plau, tanqueu la porta, tu, que... Com són, aquestes fans, aquestes adolescents? Adolescents? Què va? Eren la Neus Munté i les conselleres del govern. Va, tinc els jets aparcats en zona blava. I quatre models esperant el jacuzzi. Què collons vols? Mira, Guita, m'agradaria que durant la teva gira mundial fessis publicitat del procés. Podries adaptar alguna de les teves cançons, ja veuràs. Espera't, a veure. Oh! Bota, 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 sí. Bota, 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 sí. Què? Què t'ha semblat? Ei, està molt bé. Ai, que sí. Per què no em deixes la guitarra? Home, i tant, un honor. Té, tota teva. Pot ser que t'hagi caigut sense voler? Què m'ha d'haver caigut? Tu creus que jo faré publicitat? Saps la pasta que tinc? No. Jo tampoc. Tinc una casa més gran que moltes comarques vostres. He d'anar amb xerpa per dins de casa. Però on és aquell ídol d'adolescents Rosset, aquell jovenet que ens enamorava? Per què no menges la p***? Escolta'm, noi! Ets un maleducat, eh? Això no m'ho ha dit mai ningú, eh? Ningú, ni la CUP m'havia dit coses tan gruixudes. Maleducat. Més que maleducat. Quan els grans parlen, els petits... Han d'escoltar! Uf! Hòstia! Hòstia, això... Em sembla que em ballo un dent, eh? Mira, potser la puc vendre al Wallapop i treure les primeres peles del procés. Catalans, catalanes, socialistes, que vosaltres fa temps que esteu en Black Friday d'investidures, visca Catalunya. Però Girona més! Oh, quin... Hi ha algun dentista a la sala? Estic mal fot, això. Sí, estic bastant cascat, de veu, sí.
Como el agua! I a més ha aparegut una mena de forat negre que està xuclant les comarques catalanes. I és de Girona, eh? Como Puigdemont. Que el blanco... Progrés! Ah, no. Ja no hi ha ningú més a Espanya que tingui una mica de... Jo què sé, ja no sé, ja aquí... Però molt bé, has fet aquí, molt de tros. Aquí, sí, home, diu, has fet molt de tros. No t'equivoquis, carinyo, no. L'any que ve el Barça tindrà nou patrocinador, Rakuten. Ah, val, no hi comptava. Va, ara ja sé de què va això, val. Ai, Miquel, per favor. La Torre Agbar. Ai. No sé si anava bé. Podran. Helena! Helena, espera! Helena, espera, dona! Helena! Helena! Helena?